Una imatge poc habitual, més d'una cinquantena de nens i nenes dins de l'Ajuntament de Cardedeu. Tots ells van participar l'any passat a la jornada d'art vigent amb l'artista Xavier Escrivà, qui ara els vol agrair l'entusiasme dedicat a l'art contemporani. Va ser una experiència molt emotiva i vaig intentar tornar a cada nen alguna cosa. No pot ser una cosa general només per l'escola. I així ho ha fet. Són 2.500 pins per a cada un dels alumnes de primària de Cardedeu, el que significa tot un estiu de feina per crear uns ulls amb diferents capes de colors. Que la pintura no és només l'última capa, sinó és una manera de homenatjar tot el procés, no? Per mi aquests ulls és com tenir accés a la memòria del quadre. És posar en evidència el present i el passat. Aquesta idea, no?, que es podria reconstituir la peça, si ajuntéssim tots els ulls podríem posar-lo cadascú en el seu forat. I davant d'aquesta feinada i del resultat final, els més curiosos s'acostaven a preguntar. Això, a totes aquelles capes de pintura, capes, i al cap d'acabar les capes, tallar cada ull i després els he enganxat amb un pin. Sabeu com treure-ho, el pin? I és que no només s'han endut un pin de record per l'experiència artística, sinó que també un somriure d'orella a orella.